No porto ulleres, però tot el públic també porta les ulleres de 3D. La Núria Coll també porta les ulleres de 3D. Per què portem aquestes ulleres, que ens les traurem, no, potser? O què? Vinga, va. D'altres coses, perquè aquestes ulleres et fan... Són modernes. Home, sí, però et fan veure una mica rara, no? Perquè ara, fa molt pocs minuts, acabem de fer una prova aquí, al plató, que és una experiència que és pionera a nivell mundial. Es tracta d'un test en tres dimensions que es fa als cinemes de tot Catalunya quan anem a veure una pel·lícula en 3D. Es tracta d'una prova visual col·lectiva per verificar la nostra visió binocular. Que ara us explicarem què és això. Per fer-ho ens acompanyen l'Alfons i el Lluís Bielsa, que són el president i el vicepresident del Col·legi d'Òptics i Optometristes. Que a veure... No és un efecte òptic, això que ens està passant. Lluís i Alfons són... No, som reals. Som sou reals i sou germans bessons. Bessons esteroscòpics. Molt bé. Doncs ens explicaran primer de tot, a veure, què és això de la visió binocular? De què estem parlant? Bueno, doncs, com diu la paraula, bi vol dir dos. Sí. Per tant, dos ulls fa referència a la visió conjunta i simultània dels dos ulls. Val, o sigui que, per tant, nosaltres hem de veure-hi amb tots dos ulls i hem de tenir unes característiques de visió. Si falla alguna cosa, no ens permet veure bé. Una cosa és la visió de l'ull per separat i l'altra la visió conjunta. Perfecte. Una mica una imatge molt clara en aquest sentit, per entendre el tema, és fer una analogia amb el so, oi? Vull dir, avui dia ningú entén escoltar música amb un sol altaveu, amb aquesta música estèreo, ha de ser un equip estèreo, no? Així com un equip de música estèreo permet ubicar físicament, virtualment, els instruments a l'espai, visualment parlant, el fet de tenir dos ulls i tenir una bona visió binocular ens permet situar els objectes a l'espai, calcular distàncies, tot això. Val, per exemple, farem una prova. Mirem aquest gràfic que ens ajudarà a entendre què és això de la visió binocular. És una prova que després farem aquí al plató. O sigui, col·locarem uns llapisos a sobre d'una superfície amb uns foradets perquè s'hi aguantin. I en posarem uns més endavant i els altres més endarrere. Després hi posarem un marc perquè no veiem la superfície, i això ens permetrà fer la prova de saber si uns estan més endavant i uns estan més enrere. Exacte. Ho puc fer jo mateix? Sí, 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 perfectament. A veure. Mira, jo aguantaria el test, llança el meu germà com a vicepresident, observarà que m'equivoco, que són d'equivocats. S'ha de fer la prova. Una feina complexa, però fàcil. Què ets a fer? Primer, tapar un ull amb la mà. Tapo un ull amb la mà. Ara presentem això. Sí. I la pregunta seria, quin és el llapis que està més a prop? Jo ara així veig el verd. I després? Després el blau més fosc. I després? El blau més clar. Després, per exemple... No, ja m'he equivocat. El vermell. Com va? Ara prova de mirar-ho amb els dos ulls. A veure. Què tal? Ah, no, ara ho veig més bé. El verd, després el blau més fosc, després el vermell, després el negre, després el blau més clar i després el groc. Exacte. Fixeu-vos que no ha dubtat, i ho he dit en seguida, a la primera, perquè realment el teu sistema visual està bé, està prou bé, no? Tens una gestió estereoscòpica i has pogut situar els llapisos a l'espai, cosa que amb un ull és pràcticament impossible. Pots encertar un moviment de cap, calcular, però no ho veus a la primera. Perfecte. Val, doncs això és el que es fa als cinemes de Catalunya. A veure, hi ha una cosa que promou TV3, eh? És un projecte que es diu Viu en 3D, que produeix íntegrament TV3 i que es fa conjuntament amb el Col·legi Oficial d'Òptics i Optometristes i que també hi està implicat el Gremi d'Empresaris de Cinemes de Catalunya. Això ho podrem veure a gairebé 100 sales de cinema de tot Catalunya. Consistirà que abans de veure la pel·lícula en 3D, en Víctor, que és el primer optometrista virtual del món, una mà animada amb dos ulls, ens guiarà a través d'un test que consta de tres proves molt ràpides que fareu just abans de veure la pel·lícula per saber si aquesta visió binocular la teniu bé o no i per saber, per tant, si veieu bé en 3D, perquè potser la gent que no li troba la gràcia al 3D és que no està veient en 3D, perquè té un problema. Exacte. Vull afegir això, que aquest test està també avalat per la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa, de la Universitat Politècnica de Catalunya. Em refereixo que és un test que està provat científicament, està avalat i és una cosa seriosa, no és un joc, ho estem fent aquí una mica així divertit, però realment és un test tastat i molt rigorós. Sí, que hi ha gent que no veu 3D en 3D, eh? Exactament, llavors quan tu trobes una persona, una parella, per exemple, que ella et diu, a mi m'encanta el 3D, i l'acompanyant, jo què vols que et digui, jo, a mi, un pantalla plana, a mi el 3D no em diu res, no sé què tal, no et diu res perquè no ho veus en 3D. És això. Hi ha persones, per exemple, fins i tot, que descobreixen que el món és tridimensional, la sensació que els diuen és molt curiosa, perquè ells realment es pensen que el món és pla. En tota l'ocasió de fer un programa de rehabilitació visual, d'utilitzar un joc de prismes, que és un tipus d'eines especials, que afavoreixen la visió binocular, la fusió de les imatges, se n'adonen que el món és en profunditat. Per tant, es pot corregir, és un problema que es pot corregir. En molts casos sí, no en tots, però en molts casos sí. Anem a mirar quines són les tres proves que ens planteja aquest test, el que us faran fer al cinema si aneu a veure una pel·lícula en 3D. Mirem el primer.
El primer són dues pantalles en què doncs, apareixen uns dibuixos, unes lletres. Què es tracta de fer en aquest? Bé, no? Començo jo aquí, per mi. Sí, no? Sí, sí. Doncs, per exemple, és que si no es presta a casa ens discutirem. Has parlat massa i tal. I... A veure, tot queda per mi, tot queda equilibrat. Portar una institució d'aquesta categoria hem d'estar en la imatge. Bé, aquestes dues imatges és molt curiós perquè, aviam, una prova molt típica de quan una revisa la visió, ja sigui amb una consulta o particularment, és fer, bueno, què em poso amb aquest ull? I fer així. I amb l'altra, pom. No? Bueno. Llavors, gràcies a la tecnologia 3D, per dir-ho d'una manera, i amb el tema del mateix cine 3D, les condicions són perfectes perquè gràcies a aquestes ulleres ens permet veure dues imatges al mateix temps, però una amb cada ull. És a dir, la que veiem amb un ull no la veiem amb l'altre ull i al revés, la que veiem amb l'altre ull no veiem amb un ull. De manera que és com si estiguéssim comparant dues imatges amb els dos ulls oberts sense tenir que fer així i així. Llavors és perfecte per comprovar quina agudesa visual, quina visió nítida tenim a cada ull sense tenir que fer així i així. Veus, jo, per exemple, quan hem fet el test aquí al plató, jo la de dalt l'he vista molt nítida i en canvi la de sota l'he vist una mica més borrosa. Tu també t'ha passat? Aleshores vol dir que amb un dels ulls l'agudesa visual és una mica més baixa, llavors pot ser que sigui una lleugera ambliopia o un problema refractiu molt lleu, un petit astigmatisme, algo que fa que les dues imatges no siguin igual de nítides. Però té relació directa amb els problemes habituals de visió? Perquè jo estic operada i estic perfecta dels dos ulls. Bueno, pot tenir una miqueta de relació. Per exemple, amb la visió estereoscòpica no hi ha blanc o negre, no? Hi ha grisos. Per exemple, pot haver una visió estereoscòpica molt gruixuda, una visió del relleu molt fina, que és perfecta de veure un segell separat, un mil·límetre d'una paret, no sé quants metres, vull dir, realment pot ser que hi hagi una lleugera disminució d'agudesa estereoscòpica visual, per dir-ho d'una manera. Anem per la segona prova que trobarem als cinemes. En aquest cas es tracta d'una peixera amb un peix dins. Mireu, ara aquí es veu molt clar que el peix està dins de la peixera. Però amb les ulleres de 3D i amb una projecció de 3D, què pot passar si no tenim aquesta visió binocular ben correcta? Doncs mira, de fet, la segona fase del test és una mica seguint la seqüència normal del que és la visió binocular. Un cop les dues imatges són més o menys similars, les han d'ajuntar una sobre l'altra. O sigui, hem de dir el que s'anomena fusió plana, perquè estem fusionant en un pla. No? Si els dos ulls doncs no han de fer un esforç excessiu per mantenir-se alineats respecte al caminant, la imatge del test estarà al centre de la peixera. Per tant, hem de veure el peix dintre la peixera. Exacte. També ara bé, pot ser que passi que ens surti el peix de la peixera. Correcte, correcte. I això seria que tindríem un problema. Llavors parlaríem de tenir el que s'anomena disparitat de fixació. És a dir, que els ulls tenen tendència a anar-se'n respecte al punt de convergència. En certa forma, amb veure que hem fet aquí en plató, s'ha de dir que aquest test està pensat per cinemes, grans pantalles. Clar que la pantalla és més petita, el grau d'exigència és més gran. Vull dir, el qual no treu validesa al test, però sí el relativitza. Ho dic perquè si potser algú del públic no una visió una mica inestable, cosa que és probable és degut a la manca de contrast i les dimensions del peix. Jo, per exemple, la peixera no l'he acabat de definir, o sigui que veia molt bé el peix, però els contorns de la peixera m'ha costat. Però és correcte, perquè vol dir que la peixera i el peix, la peixera per una banda i el peix per l'altra, els has fusionat bé. El greu seria veure la peixera en un costat i el peix en un altre. Anem per la tercera prova. La tercera, ja veureu, són 3, 5, 6 logotips dels canals d'aquesta casa. I amb les ulleres de 3D, insistim, perquè vosaltres des de casa potser ho esteu mirant, esteu dient, no estic veient res del que estan explicant. Clar, perquè ho estem explicant, perquè això s'ha de fer amb unes ulleres de 3D i amb una projecció en 3D. Ara aquí ho estem veient només amb dues dimensions. En fi, en aquest test es tracta de veure quin és el logo que està més avançat que els altres. I és el de... Que ara si donem la solució, per això la gent anirà al cine i dirà, ara ja ho sé. En fi... No us dic la solució. Exacte. Es dedueix, per això, la solució. Ja us ho trobaré. I aquest què demostra? Bé, aquest poder, la prova que recull més el grau màxim de visió, que seria la visió estereoscòpica, la fusió, la integració de la informació, on realment ja ens adonem de les distàncies, no? Agafem aquest efecte estèreo a nivell visual, no? I llavors realment és molt important, perquè si aquest realment no es passa, segur que hi ha un problema de visió binocular, seguríssim, eh? Els altres també, però aquest sobretot és molt clar, molt definitiu. Llavors... Ara entenc perquè no veia el dinosaure, eh? Fes tu mirar. A veure, per tant, conclusions. Quan aneu al cinema a veure una pel·lícula en 3D, us faran aquesta prova. Si veieu que el que us van explicant els vostres ulls no ho fan, és que teniu un problema i, per tant, aneu a veure un especialista que us pugui explicar què us passa. I si voleu fer-ho a casa, si és que no heu d'anar a veure una pel·lícula en 3D ara aviat i voleu fer-ho a casa, doncs hi ha una prova molt fàcil que ara ens ensenyareu, que és...
Agafar una copa. Exacte. Llança, sense tocar la copa, i amb l'aigua. I amb l'aigua, agafar l'aigua. Llança, sense tocar... Vols fer-ho tu, Núria? Fes. Sense tocar amb la gerra la copa, posar aigua. Aleshores, la gràcia de la prova seria... Primer fer-ho amb l'ull tapat, tapant un ull, sí. I llavors provar a posar aigua a la copa, val? Amb un ull tapat. I després seria, però la gerra, primer separar-se una mica, sí. Tu t'allunyes, vens amb la gerra, t'apropes a la copa, amb l'ull tapat, i llavors sí. El poses, sempre amb l'ull tapat. A veure, vinc amb l'ull tapat, exacte. Em paro i aquí. I amb una certa decisió, però és aigua a la copa. Bueno, tens un cert control motor, bastant bo, però realment... Veus? Ara, amb els dos ulls oberts, sí. Veus que la sensació és molt més... A veure... O sigui, per, clar, ara vinc amb els dos ulls oberts i faig el mateix. Amb els dos ulls oberts, veus? Exacte. Clar. Veus? Fixa't que ha estat una mica de més a precisió, eh? Sí. Realment. Vull, ha estat més net, més elegant, més polit, sí, no? Ha fet un ajust. No de fet, sí, fixeu-vos que ell ha anat sí, ja sí. Amb la idea, com sap, en plan Rambo, no? Amb un punt de mira allà, amb la gerra, sí, sí, pam, i quan s'ha alineat, tac, l'ha posat, no? Però realment... I si això fan cava, sí. Normalment a la tercera o quarta copa. Ah, sí. I no farem aigua. No, però això podeu provar-ho, eh? Clar, això és una manera fàcil de veure si... Perquè exacte. Seria molt evident que tiraríem l'aigua fora, clar, no? Exacte. I jo, fins i tot, si inclús ho fem amb una ampolla, inclús encara més difícil, perquè tens encara més alineació, no? Però això és correcte. Però el que s'ha de fer és no amb la gerra i tancar l'ull, no. Vull agafar la gerra, tapar-se l'ull de la copa, camp, i posar-se, i fer així, no? I provar a posar aigua. I voleu després fer el mateix, la sensació de seguretat i de precisió és molt més gran amb els dos ulls oberts. Uh-huh. Aquí, un petit parèntesi, per exemple, agafant una agulla i un fil, per exemple, sí. Això es nota moltíssim, per enfilar l'agulla, per exemple, fer-ho amb un ull i veureu que feu així, no? Sí. Amb dos ulls, clac, va directe, perquè realment calculem la distància, això és molt important. De fet, mira, una relació lligant amb la d'abans de l'estereopsi, o sigui, una queixa molt típica de moltes persones que tenen vista cansada, és que quan van a cosir, veuen el forat de l'agulla, veuen el fil i li costa molt encertar. Yeah. I veuen les dues imatges, però costa molt encertar, tant de posar el dit com a referent. En fi, que volem que tingueu una bona visió binocular. Per tant, tant al cinema com a casa, si voleu fer aquestes proves, passeu aquests testos, feu-vos, en fi, aquests petits experiments i veureu doncs, si teniu problemes. I si teniu problemes, insistim, doncs es tractarà d'un especialista i en molts dels casos, com ens deien, es pot solucionar. Ho hem de deixar aquí perquè és que ens està esperant l'Espartac a Sant Hilari Sacalm que ens ha de fer les recomanacions. No, només volia apuntar que no es tracta de veure el cine en 3D, que està molt bé. Sí. Es tracta de viure en 3D, el món és en 3D. Quan parlem de tot això, no és que vull una pel·lícula en 3D millor. No, està molt bé que veus una pel·lícula en 3D, però realment és que el món és en 3D, la vida és en 3D, i el rendiment escolar, més. Laboral, la feina, conduir, esport i tal, va condicionar la televisió en 3D. Viurem molt més intensament si tenim els dos ulls ben posats. Exacte. Moltes gràcies a tots dos. Fem una pausa per la publicitat i tornem de seguida. Anem a Sant Hilari Sacalm a sentir les recomanacions. No us n'adonareu i tornem a seguir. Fins ara.